Okay, we have had a delay of 10 minutes before the final closure. I promise that I will be very, very quick. There's very, one very good reason for it. At 6 o'clock tonight, as everybody knows, hopefully, Austria is entering the European Championship in soccer. So I have to be at home at 6. They play in addition against one of our big friends or enemies tonight, Hungary. So my let's say my uh, closure speak will be very short. Actually, I only want to give some words of thanks, uh, formal and official thanks, but as well as also some informal thanks uh, to all the partners having let's say co-organized this conference, to the Diputación de Barcelona, of course, uh, in the sense that from the beginning they believed uh, not only winning the EPSA, but they believed that transfer of their knowledge is worse, it's at values. Also to share it with other good examples. I think it was very great. Thanks a lot to Katie, thanks a lot to Eloy, Conchi and many, many other colleagues. I also would like to say uh, thank you to the Foundation of São Paulo and all the team outside and inside of uh, giving us this fantastic venue where we could be hosted, let's say for the two days. I think uh, it is an uh, outstanding uh, location to speak about urban development health, heritage, culture, art, etc. Uh, it's, i think it's no problem about it. then i have to say thanks to my team because many, many people were behind the scene, very, very active, uh, many, many days before this final conference. first of all, julia bossé, who is, uh, let's say, the project leader, a young, a very talented person, uh, who is growing very fast and scaling up very soon. miriam also, uh, and many, many other colleagues from let's say from ipa here in barcelona. for the speakers, i don't need to congratulate them again. it has been done individually in the different sessions. i give it now a pooled and joint uh, thank you to everybody. for the participants, the slides will be made available, of course. everything will be put online. also, haris, even if he has made it a bit more humoristic conclusion, they will be put together in a more formal or official conclusion or declaration, I don't want to say this word, but it will be made also available. Uh, in this context, uh, I think I have not forgotten anything. I give then the floor to my two colleagues from the Deputation of Barcelona. In case you are interested in IPA, don't hesitate to contact us. We are always add the services to all the municipalities, to the regional, also state levels. In terms of European integration process, I like very much what Charles said. We all are Europeans, even if it's sometimes very difficult and if we sometimes <laughs> even disagree with Brussels, but at the end we are. And of course, uh, the EPSA 217, some of, them, uh, of the colleagues already asked me now during uh, these two days if there will be a next EPSA, when it will be, what will be the topic, uh, how are the conditions to participate. We are in preparation of it, and I'm uh, very confident after summer. Uh, all this information will be available. I leave it here. Thanks again to everybody. Have a safe trip back. Muchisimas gracias para todos. Un viaje a su casa, o digamos, por avión o tren, caminando, o bicicleta. Muchas gracias a todos y fins vicepresident primer de la Diputació de Barcelona, director d'EIPA, senyores, senyors, eh, en primer lloc vull excusar la, la presència de la senyora Meritxell Budó, vicepresidenta de l'àrea de l'atenció a les persones de la Diputació de Barcelona, que estava previst que fos aquí, a última hora doncs, no, no ha pogut ser, però en no nom seu, d'entrada vull mostrar el seu agraïment als ponents i a tot l'equip tècnic que ha fet possible que amb el seu esforç aquestes jornades hagin estat un èxit. Ho han estat en la mida que tots sortim d'aquí sabent alguna cosa més i sobretot amb el convenciment reforçat que va avançant la idea i la pràctica d'un treball més integrat i transversal que incideixi en la millora de la salut dels ciutadans. S'ha fet evident al llarg de les intervencions a les jornades que el foment d'entorns saludables està cada vegada més present a l'agenda política. Però això també ho hem pogut veure per la llista dels assistents, amb un important nombre de càrrecs polítics i tècnics de diferents sectors i diferents nivells de l'administració que s'hi han mostrat interessats. No tinc dubte que la conferència els haurà estat útil i no tan sols per conèixer com s'està treballant arreu d'Europa, per fer ciutats i pobles cada vegada més saludables, sinó també per un element cada vegada més indispensable si volem fer treball en xarxa, establir contactes i relacions socials que ens permetran ampliar i beneficiar-nos mútuament dels nostres coneixements i experiències. Fer ciutats i pobles més saludables i sostenibles no és una qüestió d'interès tècnic i exclusiu de l'administració. Les universitats, els centres de recerca, els partits polítics que dirigeixen aquestes administracions i les entitats ciutadanes en general tenen el seu propi paper i, perquè en són conscients, també han estat presents en aquests dos dies de treball. I aquesta és la governança del segle XXI que volem per Catalunya. Per finalitzar, de les moltes qüestions que s'han debatut al llarg de la conferència, eh, vull remarcar, en primer lloc, que el model de ciutat i l'estructura urbana tenen una clara influència sobre la qualitat de l'aire, el nivell de soroll i el grau d'accidentalitat. De la mateixa manera, condicionen el nivell d'activitat física i, en general, la forma en què la gent viu i es relaciona. I en segon lloc, que l'establiment de sinergies i el treball, treball col·laboratiu és fonamental. Cal sumar esforços i establir xarxes entre responsables polítics, tècnics de diferents sectors, universitats, investigadors i societat civil, per fer que el lloc on vivim ens garanteixi cada vegada millors nivells de salut. A la Diputació de Barcelona estem fent passos molt importants en aquesta direcció, i crec que el nostre exemple i aquesta nova cultura organitzativa d'accions i treball transversal podrà ser replicada en els 311 ajuntaments que es troben en el nostre àmbit d'actuació. És el nostre compromís fer-ho així perquè així és com volem que es construeixi el futur d'aquest país, de manera transversal i col·laborativa entre tots aquells que volem que tot millori. Thank you to all of you, and I'm sure that all of us we have collected a lot of information during these two days, making us wiser and more responsible uh, with our uh, urban environments and healthy life. Thank you. Bé, gracias, Martínez, president. Um, Moltes gràcies a totes i a tots per uh, aquestes jornades que heu fet de, de debat, de recerca, d'intercanvi d'experiències. Ara qui us parlarà és algú que hi entén tant d'urbanisme com, per exemple, el papa de planificació familiar. Jo soc de poble, soc de poble, soc de pagès, i això vol dir que quan hem de parlar d'urbanisme i de ciutats, um, la cosa pot semblar que queda molt lluny, i a mi el que m'agradaria poder aportar, si és que puc aportar alguna cosa, és una mica la veu, la veu d'alerta de la gran desconnexió que entenc jo, i crec altres persones, que existeix entre el món urbà i el món rural. Crec que, escoltant-vos, aquí he estat molt poca estona. Però sí que en altres debats, quan es parla d'humanisme, de què hem de fer les persones i les comunitats quan viuen això, en, en espais molt reduïts, penso que les solucions segur que són molt complexes i per això hi ha grans catedràtics i grans doctores, però a vegades les coses són molt simples o sí sigui, més no s'haurien de tenir en compte aquestes simplicitats. Mirin, a, a Barcelona, a Catalunya, on estem, a principis del segle XX, ben bé fins al, fins al 36, fins quan vam tenir la malaurada Guerra Civil, el Parlament de Catalunya, del que més es debatia i del que més es parlava, era d'agricultura. D'agricultura i ramaderia. I per què? Doncs, perquè Barcelona, a Barcelona, aquí al costat, la gent trobava vaques, trobava gallines, trobava porcs, tenia horta, per tant estava en contacte amb la natura. I això, ara és el que es pretén recuperar, el contacte amb la natura. Poder, poder li posem molts adjectius a la natura, però segurament és trobar-se amb si mateix, connectar-se en aquell espai, en aquell planeta on tots vivim. Quan parlem de ciutats verdes, eh, crec que hauríem de parlar, potser, perdoneu-me la, la gosaria, eh, perquè segurament científicament estic fent una aberració, però, però emocionalment segurament del que parlem és d'estar en contacte, d'estar en contacte amb allò que tenim al voltant, allà on hem vingut, que és el planeta Terra, el que passa és que, per sort d'uns, per desgràcia d'altres, estem això en espais molt limitats, on poder un malentès progrés, poder una malentesa necessitat de tenir, ens desconnecta. Per tant, jo el que els hi diria, a tots vostès és que pensessin en la connexió, en que el planeta Terra és un planeta finit, que d'això estic segur que tots ho saben, i que el que ens caldria és que en aquells espais on som més dels que hi cabem poguessin seguir tenint aquest pensament, el de connexió, el de formar part de... És una qüestió difícil per la gent de la ciutat, on hi ha altres prioritats i altres necessitats a cobrir abans, cal de pensar que formem part d'un entorn molt més enllà del carrer Balmes o del carrer Mallorca, que és el compartir amb la resta del territori, amb la resta del país, amb la resta dels països, amb la resta dels territoris, doncs això, aquesta funció que fan els rerepaïsos, no? més enllà de l'àrea metropolitana, que a més a més tenim la gran sort a Barcelona i a Catalunya de tenir grans o si més no, un gran, un gran potencial que és, per exemple, no sé si n'han parlat del Parc Agrari del Baix Llobregat, n'heu parlat aquests dies? Doncs mirin, Barcelona deu ser de les poques capitals del món que té la gran oportunitat de tenir 3.500 hectàrees de terra conreuable, fèrtil, capaç de fer tres produccions anuals, al costat mateix del major centre de distribució logístic agroalimentari del sud d'Europa i a costat de 1,5 milions d'habitants, que és la capital, però de 3 milions i mig, que és l'àrea metropolitana i les zones més properes. Això és una gran oportunitat que té Barcelona de connectar-nos amb el planeta, i perdoni'm la gosadia, de connectar-nos amb la natura, de ser capaços de produir-nos no tots els aliments, tampoc han de ser il·lusos, 3.500 hectàrees donen pel que donen, però això no ho té ningú. I hauríem de ser capaços no només de potenciar aquesta àrea, el parc agrari, sinó el que representa. No totes les ciutats tenen la sort de tenir aquests espais naturals i productius que han de compaginar la producció d'aliments, sinó que han de fer de zones d'esbarjo per les persones de les grans ciutats, però també i sobretot, crec que sobretot, de zones pedagògiques, de zones on ens alimenti no només en la producció d'aliments, que no només ens alimentin en l'esperit, abans parlava el redactor no, final de l'abraçar els arbres. Algú poder ha rigut, poder per alguns és una gran moda, per la gent de poble, asseure's al costat d'un arbre, parlar, pensar, fer la migdiada, és una gran càrrega d'energia, i no només metafísica, sinó vital. Per tant, si són capaços, vostès, que són els tècnics, de pensar i repensar els nous models de ciutats, de com ha de viure la gent en un territori i en un espai, jo els demanaria, si us plau, que pensessin una miqueta en això que els he dit, no ens facin desconnectar del territori, no ens facin desconnectar del planeta, perquè segur que així no desconnectarem, no desconnectarem de les persones. Moltes gràcies. I amb això doncs, donaria per, per tancat doncs, aquest, uh, aquesta conferència internacional de l'EPSA i agrair-los de tot cor doncs, la seva participació i les seves aportacions. Moltes gràcies.